València ja. Són un grup obert a tot allò que tingui a veure amb la cultura. Participen en concursos literaris, tant locals com comarcals i nacionals. Organitzen exposicions de pintors, dibuixants i fotògrafs que es presenten al Castell de Pallejà. Han fet exposicions a la biblioteca, haikus per la festa major, poemes, relats, tots treballats a classe. Han fet alguns programes de ràdio a diferents pobles de la comarca i aquí deixo estar jo el meu trosset. Espero que també participeu a Ràdio Pallejà. Durant l'any, en diverses èpoques, Nadal, Festa de la Primavera, Sant Jordi, van al centre de dia i residències, no només de Pallejà, sinó que també visiten altres localitats. I llegeixen poemes o relats curts, escrits per ells, els avis i àvies. Les estones amb la gent gran són molt enriquidores i és el que més gaudeixen. Al grup els agrada escriure i guiats per la seva professora, l'Aurora Jiménez Padilla, que avui no ha pogut estar amb nosaltres a causa d'un compromís que tenia ineludible, assisteixen a classe un dimarts cada 15 dies, respectant el calendari escolar. L'Aurora els ajuda a ampliar coneixements de gramàtica i a la vegada millorar els seus escrits i poder publicar amb molta il·lusió un nou llibre, cosa que venen fent cada any des de 2016. Aquest any no podria ser diferent i per això estan aquí, per presentar-nos aquest nou llibre que han titulat A bodes amb convides. I això és molt resumit de qui i com són els que formen part d'aquest grup de lletra ferits. Tot seguit, m'agradaria passar la paraula a la Lola Aranda, que ens llegirà el pròleg del llibre que ara ens presenten. Hola a tots. Ara us llegiré el pròleg del llibre que hem publicat aquest any, que l'ha escrit l'Aurora Jiménez. I per començar el pròleg ens ha escrit: l'autor ha de tenir consciència d'estil, del Jaume Carrer. El pròleg és així. Mentre escrivim, sabem que el text que entreteixim no serà el definitiu, que l'haurem de rellegir, corregir i retocar un munt de vegades, fins que decidim deixar la feina uns dies per tornar-hi després. Potser aleshores, quan trobem aquell adjectiu que buscàvem per donar el color exacte al substantiu que varen deixar penjat, o veiem que una subordinada massa llarga ha trencat el ritme d'un paràgraf. Fins i tot ens podem adonar que ens hem equivocat a l'hora d'escollir el personatge principal. Són molts els motius pels quals un relat es mereix anar de pet a la paperera i tornar-lo a començar des d'una altra perspectiva. Quan reescrivim, potser ens adonem que no hem aconseguit el to en què ens hem expressat a la primera versió i que n'hem de donar un altre de més adient al tema o a les emocions que volem transmetre. D'aquesta manera, també hem estat capaços de trobar la melodia adequada per al nostre escrit. També hem d'anar en compte en seleccionar la informació. De vegades, el que no es diu té més força que allò que es presenta. A més, l'autor ha de saber tractar el llenguatge d'una manera íntima i personal, és a dir, tenir un estil propi. L'estil és el que ens fa diferents a l'hora d'escriure. En definitiva, aquestes coses són algunes de les dificultats amb què ens trobem a l'hora d'escriure i que, encara que no són fàcils d'afrontar, no hem de deixar que ens desmotivin. Aquella persona que es veu ferida per les lletres i vol escriure ha d'intentar fer-ho sempre per gaudir-ne, pel goig de crear històries ambientades en atmosferes on es mouen uns personatges que fan avançar la narració i que es comporten, de vegades, molt diferent de com l'autor havia programat. L'escriptor que no és professional, que simplement escriu com a divertiment, potser no editarà mai, o si ho fa, serà per la pura satisfacció de veure la seva obra impresa i enquadernada com si fos un tresor. Un tresor que li ha costat molt de construir i del qual n'està orgullós. Potser no serà un best-seller, però, si més no, la feina feta l'haurà ajudat a aprendre a analitzar millor les seves lectures i a escriure millor. I ara donarem pas a l'Higinio. Buenas tardes y gracias por asistir.
Este momento nosotros lo consideramos una fiesta y junto con vosotros queremos hacer una tarde-noche inolvidable para ambas partes. Como presidente me siento orgulloso del grupo al cual represento y formo parte. Unas personas a quien les gusta escribir, procuramos durante las clases del año, junto con la profe Aurora, ir tocando diferentes formas de redactar, siendo así que intentamos tocar todos los palos y consiguiendo a fuerza de trabajo ver nuestra obra publicada. Pero mirando el lado humano del grupo, no puedo decir nada más que chapó. Hablando del libro os diré, este pequeño volumen que consta de 13 cuentos literarios escritos por parte de los miembros de nuestra asociación. Esta vez hemos querido que la mayoría de los cuentos literarios tuviesen un mismo hilo conductor, una boda. De aquí a bodas me convidas. El estilo de cada relato es tan diferente como lo somos cada uno de nosotros. Hay quien ha escrito novela negra, otros relatos románticos, algunos han añadido suspense o momentos históricos. También hay comedia y hasta hay quien lo ha hecho más infantil. Todos adaptados a nuestro estilo de la historia para que encajase con el tema. Que paséis una buena tarde. El fet d'haver d'escriure sobre un tema proposat, en aquest cas una boda, pel llibre A bodes amb convides, ha sumat una nova dificultat a la redacció dels relats. Després d'haver fet i desfet, hem aconseguit el que aquí us presentem i us proposem llegir. I ara us llegirem uns microcontes o relats curts, que també se'n diuen així, que no estan al llibre i que hem preparat expressament perquè passem una estona distreta i agradable. Tot seguit crido a escena a l'escriptor Agustín Rueda, que ens llegirà el microconte que ha escrit sobre el personatge del novio. Agustín, por favor. El título, Salvado por la sirena. Corre, corre, le apremiaba Rubén a su amigo Carlos, que se había ofrecido con su flamante BMW. Todo iba sobre ruedas, hasta que Carlos casi gritó: «Mira, Rubén, oh, la huelga de estudiantes. Corre, adelanta por el arcén, que no llegamos». Al tercer coche escucharon la sirena. «Pero, hombres de Dios, ¿cómo se os ocurre?», les increpó la policía. «Es que, verá la gente», dijo Rubén, «me caso a las 12 y esta huelga...». «Hijo mío, qué temeridad, qué temeridad. Sube a mi modo». Lorena hacía rato que por la cara larga y fría como una estalactita esperaba en el altar. A las 12 en punto, Rubén juraba serle fiel en la salud, en la enfermedad y en todas las plagas actuales y venideras. Ara ens llegirà el seu relat l'escriptora Asunción García y parlará de los sobrinos. Sí, Flores. Pau y Mariona eran los sobrinos del novio. Les habían encargado caminar delante de la novia abriendo el paso. Provistos de sus cestas, repletas de pétalos de flores, estaban impacientes y nerviosos esperando que sonara la música, porque ese era el momento de empezar a caminar lentamente delante de la novia. El tiempo se les hizo eterno, se empezaron a aburrir. ¿Falta mucho?, pregunta Pau. No seas impaciente, contesta el tío. ¿Cuánto llega?, pregunta Mariona. ¿Tú también? Ya os he dicho que pronto. Pero no llegaban. Empezaron a moverse inquietos de un lado para otro, dando vueltas por los bancos de la iglesia. Sin darse cuenta, iban metiendo la mano en la cesta y tirando pétalos y pétalos. Suena la música. Se preparan para empezar la marcha. Cogen la cesta, miran. Les coses que fa l'avorriment. Darem a la nostra companya i escriptora Mari Carmen Mateos, que ha escrit sobre la paga de l'obra.
No ha suportat mai res que el faci sentir així, però avui és un dia especial que mereix un sacrifici. Es casa en Nando, el fill que els últims mesos ha patit tan injustament. Ell està tranquil, les joies estan en un lloc segur. Mai ningú no les trobaria. Sabia que havia utilitzat el seu fill, però no tenia cap altra alternativa. Tenia la policia enganxada als talons. Ja a l'església veia en Nando mirar-lo amb un estrany somriure. Per fi arriba la núvia. En passar al seu costat, ella el mira i li pica l'ull, alhora que dissimuladament li ensenya la mà on llueix un gran anell de safirs i una pulsera de diamants que coneix molt bé. No era tan segura que la semana. Ara, el Higinio Sant Millán ens llegirà sobre el cunyau. Ell sempre fa poemes, però aquest cop ha fet el que ens ha proposat la professora, com a tots. Higinio, pots començar. Ese mozo rudo y tosco, por lo contrario, con un gran corazón que no le entraba en el pecho. Un solterón de armas tomar, con su medio siglo de vida. Media juventud entregada a una modelo de mujer, recibiendo como premio una gran bofetada. Ahora se ha entregado en cuerpo y alma a su hermano, como padre, asesor y protector de su princesa. El que va a ser el cuñado durante el noviazgo se encuentra con la escopeta cargada. Ambrosio, si ve algo volar, lanza tiros de fogueo. No quiere que se le vaya de las manos la presa de sus deseos. Cuidado con la escopeta que la están cambiando. Ara cridarem a Àngel Hernández, que ens ha escrit sobre l'ex del nuvi. Quan l'amor s'acaba. Vaig ser jo i va dir prou, i tot es va acabar. Ara, ell ha trobat una altra companya de viatge i és feliç. Jo viatjo tranquil·la i sola. Avui he estat invitada al casament i estic segura d'haver fet el correcte de mi. Una bona decisió. La Pepi Grey ens ha escrit sobre la hermana del novio i ara ens llegirà el seu microrelat. La boda de mi hermano. Por fin llegó el gran día. Mi querido hermano menor se casaba con el gran amor de su vida. Cuando pienso en lo que sufrió en la primera relación y en todo lo que hizo padecer su primera novia, en los líos y desmanes en que lo involucró, no podía estar más feliz en el día de su boda. En la iglesia todo era perfecto. La música, las flores, los invitados. Dios mío, su ex acaba de entrar en la iglesia. Conociéndola, me temí lo peor. Sabía que era capaz de cualquier cosa con tal de arruinar el evento. Reaccioné sin apenas pensarlo. Le pedí a mi prometido que hiciera algo, que la echara, que la enredara, que la arrastrara por el pelo, que la matara, si hacía falta, pero que se moviera para que desapareciera de la escena. Y así lo hizo. Nunca más volví a ver a mi guapo, cariñoso y apuesto novio. No sé cómo ella lo hizo, pero al final fui yo la que me quedé compuesta y sin novio. Hauries d'haver anat. Ara cridarem a l'Octaviana Martín, que ha escrit sobre la madre de la novia. Invitados. Hija, me gustaría encargarme de la lista de invitados. No, de ninguna de las maneras. La que se casa soy yo. La boda la pagamos los consuelos. Mira, mamá, eso lo hacéis porque queréis.
pero me puedes ayudar a elegir el vestido. ¿De acuerdo? Segur que has ficat el vestit, no he posat cap pega. I ara cridarem el Juan Canals, que ha escrit sobre el monaguillo. Una palabra basta para salvarse. La ceremonia está a punto de iniciarse. El monaguillo Joan está atento a los murmullos de los invitados. Su chafardería es tal que sus orejas son puras antenas. La ex del novio deja caer al oído de la hermana del novio, como te lo digo, Carmencita ayer consumó el... Adivina. La hermana del novio saltó despavorida hacia el banco de la madre de la novia y acercándose a su oído le soltó: sé de buena fuente que tu niña ayer consumó el sagrado sacramento del matrimonio. El monaguillo Joan, viendo que la cara de la madre de la novia era la de una fiera a punto de atacar, decidió esconderse en el púlpito. El cura finalizó su homilía. Si tienen algún impedimento, díganlo ahora o callen para siempre. Desde los altavoces del púlpito sonó la voz del monaguillo. El Señor es misericordioso y perdona a los novios que ayer consumieron parte del pastel de la boda. Tenían hambre. Amén. Santa Inocencia. Ara li toca al capellà, l'Amèlia Gutiérrez. Una mica moderna, en las bacadas y todo, pero las cosas han cambiado. El capellà de un poble rural coneixia els peregressos com el palmell de la mà. Sabia del peu que coixejava cadascú. Una tarda es presentaren a l'església una parella de pagesos per informar-se del que havien de fer per casar-se per l'església. El capellà va començar a donar-los un sermó de principis i moralitat, que tant els va atabalar que al final, quan van sortir, optaren per no casar-se. Sort que s'ho van repensar. Si no s'ho haguessin repensat, avui no estaríem aquí. Bé, doncs ara cridarem a la Lola Aranda, que ha escrit sobre la dama d'honor. Les 7 del matí, m'he d'espavilat. No sé com ho han fet, però les meves dues millors amigues, d'ambients diferents, es casen avui. I les dues han decidit fer-me dama d'honor, o d'horror, no ho tinc gaire clar. No m'ha agradat mai aquest paper en un casament, però no podia negar-me. Afortunadament, una es casa a les 12 del matí i l'altra a les 6 de la tarda. Desafortunadament, el de les 12 és a Blanes i el de les 6 a Calafell. Però no passa res, els vaig dir que sí, a les dues i ho aconseguiré. Primer casament. Ha sigut perfecte, ja estem al convit, tot i que jo només faré l'aperitiu amb la resta de convidats. A l'espera de l'entrada dels nuvis he de marxar, si no, no arribo a Calafell. Segon casament, perfecte, igual que l'altre. Estic al convit fent l'aperitiu, esperant que els nuvis facin la seva entrada. I d'aquí me'n vaig cap a casa. Estic esgotada. Això de ser dama d'honor, què voleu que us digui? Bé, ja ho he dit, no m'agrada. D'això se'n diu ser una bona amiga i saber organitzar-se. Ara, l'Amador Guevara, que és el pare del nuvi, ens explicarà algunes coses del casament de la seva filla. Jo soc el pare de la núvia. El pare de la núvia. El proper dissabte se'n casa la filla. Tant de bo fos el final de les meves afliccions. Fa un any van ser 50.000 euros de la hipoteca del pis. Després el frigorífic i l'habitació de matrimoni. Ara ens toca pagar el banquet dels familiars convidats. Després les despeses seran les mateixes per a la boda del fill.
Els nostres estalvis hauran volat i ells de viatges de nuvis a Punta Cana. La meva il·lusió de portar la núvia a l'altar sota la marxa nupcial de Mendelssohn també ha fet figa. Es casa pel civil. Els nuvis no creuen ni en Déu ni en el matrimoni, però es casen per previsió. En cas de defunció d'un d'ells, l'altre podrà pagar la factura del pis amb la lletra, amb la pensió de viudetat. No tindran fills fins que no passin 5 anys, perquè llavors ja estarem jubilats i ens podrem fer càrrec dels nets. Ben mirat, els nets són macos per una estona, però em temo que farem de guarderia i casal d'estiu fins a la porta de la residència. Malgrat que el nuvi no m'acaba de fer el pes, no vull ni sentir parlar de divorci. Que siguis feliç, filla meva! Quina barra! Bé, i ara ens llegirà el seu text, la Montserrat Nadal, que va sobre la núvia. Va sobre la núvia. Un preciós dia de primavera, la Maria caminava plorosa del braç del seu pare pel passadís de la vella església cap a l'altar, on l'esperava el nuvi. El murmuri dels convidats s'anava esvaint així que s'acostaven a l'altar. A mitja cerimònia, un desconegut va interrompre cridant: «No et casis, Maria! Encara m'estimes i cometràs un error si et cases amb ell i no amb mi. Jo sóc l'amor de la teva vida!» La núvia es va tombar, pàl·lida com la llum de la lluna. L'home, en veure-la, es desfeia en disculpes. S'havia equivocat d'església i de núvia. Gràcies. I ara, per acabar, el Josep Portilla ens llegirà sobre el fotògraf. Bueno, no ens llegirà, és el fotògraf. Es veuràs en la cimera a tu gato al fotógrafo. El veterano fotógrafo lo ha llamado para hacer el reportaje de una boda. Hace tiempo que podría estar jubilado, pero sigue en activo. Esto lo anima. Últimamente no tiene mucho trabajo. La era digital le ha dejado más parado que una señal de stop. Coge una de sus cámaras y se dirige a realizar su trabajo. Hace la sesión de fotografía en las respectivas casas de los novios. Luego va a la iglesia, luego va al banquete y luego... ¡Ay Dios! Ha cogido una cámara analógica y se ha olvidado el carrete. Ai, que haurem de tornar a repetir tot. Bé, doncs així donem per acabada la presentació. No sense tornar a donar les gràcies a la regidora de Cultura, la Sandra Lleiro, que la vaig a buscar-la, està aquí, a l'Ajuntament de Pallejà i a tots vosaltres per la vostra assistència. Esperem que ho hagueu passat molt bé. Nosaltres estem molt contents amb tanta participació. A la Caseta de la Fusta hem preparat un petit refrigeri en agraïment per la vostra assistència. I si algú vol comprar el llibre, aquí ho podreu fer en un moment. Mantenim el preu de l'any passat, que són 10 euros. Gràcies a tots.